castigo perquè vull el teu bé. Llavors, i es pot arribar, i ho veiem no cada dia, però molts dies, malauradament, en els diaris, a l'assassinat. I moltes vegades, sota la influència, que és el que deia aquella senyora mestra del principi, de l'alcohol, que debilita l'hostilitat primitiva de l'home cap als fills, es pot arribar realment a l'assassinat. I s'arriba. Aquesta setmana, per exemple, al País del dijous, titular: una mare soltera condemnada a 2 anys per estrangular les seves filles acabades de néixer. 20 anys, una noia d'Alacant que va assassinar les seves filles quan acabades de néixer per tapar, doncs això, que havia estat embarassada, que no estava casada, etc. I avui, del divendres, dia 4, els Mossos demanen més col·laboracions. En un any aproximadament, la Central de Policia de Menors dels Mossos d'Esquadra ha rebut 11 denúncies de maltractaments a menors. Una xifra que els mateixos policies de la Central i la Brigada de Menors consideren baixa i, per descomptat, molt lluny del nombre de casos real. Dels 7.000 casos de maltractament a menors, només se'n denuncien 11. Hi ha una altra cosa important afegint això que estàs dient. Jo vaig viure no fa ni un any el cas d'una nena d'una escola de molt a la vora de Barcelona, molt maltractada, i de tal manera, una nena de 10 anys, que la directora del centre la va portar doncs, a la residència. Aquesta nena va haver de ser internada i aquesta nena presentava símptomes evidentíssims d'haver estat colpejada, morats, inflamacions, etc. Llavors, la mestra va dir que això s'havia de denunciar i el metge es va negar rotundament perquè no volia tenir cap classe de problemes. Llavors, aquesta nena, al cap de 8 dies que va estar allà ingressada, es va tornar als pares tranquil·lament, realment, a que la tornin a martiritzar. ...201-7474, el telèfon de Catalunya Ràdio, si voleu parlar d'aquesta qüestió. Avui només és un primer programa, en dedicarem 2 més a parlar de les agressions als infants i de l'assassinat dels fills. Hola, bon dia. Bon dia. Des de quin lloc ens escolta, senyora? Del Prat. La sento molt malament. Del Prat. Sí, fem una cosa, parli amb la Cefa, sisplau, li agafarà el telèfon i intentarem trucar-la, perquè la línia és fatal i se sent molt malament. Perdoni, Hola, bon dia. Hola, bon dia. Digui'm, des de quin lloc truca? Pues mira, jo truco de Lleida. Sí, digui, senyora. Pues, bueno, jo era referent amb això dels mals tractes amb els crios i així. Pues jo no sé, però crec que no és simplement pagar-los, no? Perquè hi ha moltes maneres de donar mals tractes als crios, no? Jo parlo pel meu cas concret, no? Jo tinc 3 nanos, estic casada, si es pot dir que estic casada, i tinc un marit, si es pot dir que tinc un marit, i sembla que els 3 nanos nostres pues, siguin el tira i afloja de les reganyines de casa, saps? Ja. Pues mira, si tu no fas això, el teu fill pues, no va aquí, si tu no fas allò, el teu fill no va allò. Això el seu marit a vostè? I més aviat jo amb ell, perquè ell és com una ànima morta, com una ànima en pena, perquè tot el que li dius és com li portessis la contrària, no? I els crios són els que paguen el pato, no? Pues, per exemple, ell té una responsabilitat que té que anar a un puesto a donar la cara pues, perquè devem una cosa, no? I ell em diu que no hi anirà, pues vale, pues si tu no hi vas, la nena no anirà a col·legi. I ell diu, pues vale, pues i així s'estan tot el dematí a casa. I si li ve de pagar-li una bufetada, li pega, i després ell diu que això és perquè jo el trec de casilles. Vull dir que jo crec que fem més mal nosaltres, moralment, en aquests crios, que amb una bufetada ben donada, no sé com dir-ho, no? Sí, I això on ho pots anar a denunciar, cap puesto? Com hem dit abans, no ho pots anar a denunciar perquè ningú es posa contra els crios petits i després si ho denuncies et fan anar al jutjat i després allà tot són coses i papers i que no en treus, vamos, ni a la de 3. Però, senyora, si no hi he entès malament, vostè ha dit que li diu al seu marit, si tu no fas això, la teva nena o el teu nen no anirà a escola. Sí. No entenc, que vostè llavors fa servir la criatura d'amenaça o és per... Sí, jo li dic, nosaltres tenim els crios com d'amenaça, perquè com que entre ell i jo ja ni ens en sortim, ni ens en volem sortir, ni posem els mèdics de cap manera, doncs ja diem, nosaltres tenim els 3 crios com... Com una pilota que es van tirant. Com una pilota que ens l'anem tirant, sí, jo ho veig, però el que passa que jo, com que tinc moltes depressions, i segons ell estic tan malalta, jo potser encara ho comprenc que ho faci, però ell que diu que està tan sa,
ell encara ho fa més que a mi, no? Però a veure, els seus fills quina culpa tenen de la seva relació? Però són els únics que tenim, no, diguéssim, perquè entre ells i jo ja no hi ha res. Ara ens queden aquests crios per destrossar-los, perquè jo ho estic veient, no? Però no hi puc fer-hi més. Senyora, jo penso que vostè, des del moment que truca i s'ha sentit tocada amb aquest tema perquè ens està escoltant, jo penso que vostè en té una consciència d'això que està passant. Llavors, és important que vostè, ja que la té una mica, i potser ell no la té gens, vostè es posi una mica en el lloc dels seus fills. Hem parlat de pilota i de que com vostès els fan servir de pilota. Imagini's, per un moment, vostè intenti sentir què deu sentir una pilota quan és tirada de l'un cap a l'altre i de l'altre cap a un. El que sent la pilota no sé, però la meva nena que té 10 anys sé el que pateix, sé que se n'ha d'anar al vàter contínuament, sé que no dormen tota la nit, el nen que en té 17 sé que s'aixeca a les nits i tot això, però bueno, jo ho sé, i què vol que faci? Que vagi al metge? Aniré al metge, però l'endemà estarem igual perquè o per H o per B el meu marit i jo continuarem amb les mateixes. Sí. I vostè em dirà, em pot dir, separis. No em puc separar, perquè separar és que marxés ell de casa. I si jo m'haig de separar, que jo ho vaig intentar una vegada, em van costar 100 i pico de mil de pessetes, i com que jo tinc que mantindre 3 fills, més un engorro molt fort. Vull dir, tot és un trauma que ara les tenim amb els crios i ja està. Miri, hi ha una cosa molt important, i és que jo penso que el seu marit d'una manera i vostè d'una altra realment sofreixen molt i tenen molts de problemes. Llavors, jo sí que l'aconsellaria que vostè pogués, com a mínim per poder una mica reeixir aquesta situació, per ajudar els seus fills, perquè des del moment que vostè ho diu n'és conscient, és que els estima. Doncs, per poder-los ajudar, vagi vostè a parlar amb algun professional que la pugui ajudar a aclarir aquests problemes, a veure una mica les coses clares, de moment a vostè. Ja veurem què passarà després. Consulti amb un psicòleg, faci-ho, senyora, perquè això és el que pot ser el primer fil que vostè pugui arrencar per una mica desbrossar tota aquesta situació, que no s'arreglarà de seguida, però que se li pot posar remei. Dir des del moment que vostè truca és que n'és conscient i és que té ganes de remediar-ho. Sí, però amb un que en tingui ganes de remediar-ho i l'altre aquí tiri terra pel mig... Moltes vegades, sí. Miri, senyora, si vostè vol deixar el seu número de telèfon aquí a l'emissora, després jo la puc trucar i li puc dir a algun professional que vostè pugui acudir que potser li pot donar una mà. D'acord? Deixi, per favor, el seu telèfon a la nostra productora, la Cefa Vallhonrat, i intentarem donar-li nom de professionals de Lleida que la puguin ajudar, d'acord? Val, gràcies. Gràcies, senyora. Hola, bon dia. Bon dia. Des de quin lloc ens telefona? Des del Prat. Des del Prat, digui, senyora. Bueno, pues a mi em passa el mateix. Llavors, el meu marit, resulta que jo estic malalta dels nervis, també. I ja he anat al neuròleg i això. I tot el que passa a casa i tots els problemes que té, pues, quan ve, ho paguen les criatures, també, no? O sigui, primer si li diuen papa, li diu vés-te'n a la merda, el primer que li diu. I jo amb això pateixo molt, i llavors pues, he caigut malalta dels nervis. I llavors parlar amb el neuròleg i tot això, perquè la nena ara ha agafat també un trauma psíquic. Clar. I llavors, perquè ell no parla amb ells ni res, o sigui, el primer que fa és que el deixin. I llavors el neuròleg també va estar parlant amb ell, perquè el va citar. I a mi em va dir després que el que era que bevia, però jo trobo que veu aquest home, però jo trobo com si no estiguessi bé, o bé el que deien abans, que fossi tingut una infància, que perquè la mínima cosa que fan les criatures, que salten, ballen, coses de criatures que tenen que fer-ho, que li molesten per veure la televisió i pam, la que primera rep, perquè ja li tinc molt dit al nen petit que tinc, li dic, l'altre me l'has atentada, dic, però amb aquest no t'ho aguanto. Però, em permet una pregunta? Sí. Vostè per què ha tingut aquests fills? O per què han tingut vostès aquests fills? Per casualitat o perquè els volien? No, o sigui, de voler-los, ell mai ha volgut crios, O sigui, jo sí m'han agradat, i m'agraden. Ell no volia, no volia tenir fills. Si han vingut, bé han vingut, però mai ha dit, anem a buscar-ne cap. O sigui, ha sigut... D'alguna manera, amb això no es van posar d'acord. No. D'entrada. El segon, jo no me l'esperava. O sigui, que també va vindre per fallo, no? Però gràcies a Déu, per mi l'estimo molt i que Déu me'l conservi molts anys. Però jo el que veig
que els crios no fan motius, que se li volca un got o el que sigui, i pam, la que primera cobra és la gran. I amb això me la té, que tothom li pega, temoritzar una persona que ja... Jo a vegades, si jo li he aixecat la mà, i jo no t'ho dic, si jo no pego, per què t'acobardis d'aquesta manera? Allò quan tens un animal atemoritzat, per lo mateix. I ara la tinc que portar al clínic, i això perquè té un trauma psíquic. O sigui, aquesta nena. I és a conseqüència d'això. Jo sé que ell va viure una infància amb uns tios, no s'ha criat amb els seus pares. I el tio també bevia. Però jo ja no sé. Ara el neuròleg m'ho diu a mi, separis, tu ets prou gran, ja saps el que has de fer. Almenys pels teus crios i per lo que fas, lo que passa a tu. Perquè jo resulta que he agafat claustrofòbia d'aquesta, ansietat i de tot. Però si jo en aquests moments tinguessi que els meus pares sí tinc, però són unes persones que, o sigui, d'ajudar-te no t'ajude. Una persona que em diguessi, jo t'acompanyo a Barcelona i a superar-ho tot, jo tinc telèfons inclús de puestos que sense pagar 100.000 pessetes, com ha dit aquesta senyora, que me l'ha donat el neuròleg, o sigui, m'ho arreglarien, perquè no solament és que li pegui a la criatura, és que ve, a l'hora que ve, tenim una discussió grandiosa i demà te torna a fer. Li agraïm molt, senyora, el seu testimoni i desitgem que ho pugui solucionar. Si ja està en mans de professionals, sens dubte ho podrà aconseguir. Aviam. Bon dia. Vale, adiós. Emília Ros, tan difícil és la convivència amb els nens pels adults? Com s'enfronta un adult amb un infant? Com la primera vegada que té un nen sota la seva responsabilitat, no sé, per un pare, per un mestre, o un mestre amb fills, un mestre sense fills. Se suposa que tot això fa variar molt el tipus de relació, no? Sí. Mira, esclar, és una mica el que deien aquestes dues senyores que ara han trucat, no? Que moltes vegades un pare o un mestre pot fer servir aquest fill o el nen que va a l'escola com a vehicle de projecció de la seva agressivitat. Quants nens, com deien aquestes dones, o deixebles d'escoles, no han estat víctima de crits i càstigs perquè el pare o el mestre arribava empipat a la feina o de la feina. També pot fer servir el fill com a substitut d'una figura paterna de la seva infantesa que no l'ha tingut i esperar que l'estimi. Jo recordo que una dona que pagava molt al seu fill em deia que ella no es va sentir mai estimada i que quan va néixer el seu fill em deia, vaig pensar que ell sí que m'estimaria. I quan plorava, per mi significava que no m'estimava. Llavors jo li pagava fins al deliri, no? I, per últim, també hi ha els pares, sortosament, n'hi ha molts, que s'identifiquen amb aquestes dificultats del fill i les satisfan. És aquesta capacitat de l'adult per tornar el que li han donat, o el que dèiem abans, el que potser han tingut, però pensin que ells els hi poden donar als seus fills, el que fa que els comprenguin i no els torturin. Catalunya Ràdio. Exponeu 87, la fira més completa de Catalunya camí de la neu. Estacions d'esquí, pistes, equipament esportiu, viatges, allotjaments i gran mercat de material d'esquí d'ocasió. Per més informació i intercanvis, truca al telèfon 873 51 49, 873 5149. Exponeu 87, del 5 al 8 de desembre al Palau d'Exposicions de Manresa. Ens hi veurem. Amb el suport de la Caixa d'Estalvis de Manresa. La nova música contemporània que ara es fa a Catalunya. Ja és a la venda Afrodisíac, el primer llarga durada del grup Blau Marí. Així sona aquest disc de Blau Marí. L'afrodisíac de Blau Marí ja és a la venda. Catalunya Ràdio, bon dia. Bon dia, sóc jo? Sí, senyora. Ah, molt bé. Miri, primer que tot felicitar-los per aquest programa, perquè jo ja l'estic esperant cada diumenge. És fabulós, perquè és el que he dit abans la psicòloga, i és veritat. Ens ensenyen a tot, menys a dues coses molt importants. Estimar, tenir fills, a veure com els podem educar, i a menjar,
que és una altra cosa també molt important. I aquestes dues coses tan importants a la vida no ens les ensenya ningú. Les hem d'aprendre a còpia de cops. Què ens vol comentar? Jo li agrairia brevetat perquè hi ha una altra trucada i pocs minuts. Digui'm. Només volia comentar, bueno, ja quasi no vull comentar res, perquè aquestes dues senyores últimes m'han deixat tan desmuntada, escoltant-les, que ja no vull comentar res. Però està molt bé que arribin aquestes trucades perquè d'alguna forma és la demostració que estem parlant d'una cosa certa. I és bo que la societat sàpiga que hi ha coses tan negatives. Molt sèria i molt urgent. Però també s'ha de veure que en el fons quasi tot surt el mateix. Fills no desitjats. I aquest és un punt molt gran. D'acord, senyora. Fills no desitjats. Gràcies, Li agraeixo molt el comentari i que ens escolti. Bon dia. I pensi que els estic desitjant que arribi el diumenge per vostè. Gràcies, bon dia. Una abraçada. Ara l'Emília Ros tindrà un club de fans, com els cantants de moda i les actrius de moda. Bon dia. Hola, bon dia. Digui, senyora. Mira, jo truco des de Barcelona. Bé, volia animar, si es pot, una mica aquestes dues senyores anteriors. El meu cas és igual que el d'elles, vull dir, però me n'he pogut sortir. Me n'he pogut anar sortint. Amb molts problemes, amb moltes dificultats. Vaig abandonar la meva carrera. Aquest va ser el gran problema, perquè si no m'hagués pogut sortir molt abans. Però realment, l'últim punt que ha tocat aquesta senyora també és cert, fills no desitjats, per mi ho eren, per ell no. M'han arribat a dir doncs, que no eren seus, vull dir, bueno, en fi, no cal entrar en detalls perquè no hi ha massa temps, però vull dir que fins a cert punt que intentin animar-se, perquè sí que hi ha camins per sortir-se'n. Hi ha sortida. Hi ha sortida, exacte. Si aquestes senyores, clar, aquí hi ha el problema econòmic, que sempre és el gros. Si aquesta senyora, el meu no és aquest, era un altre, però en fi, tenia certa relació. Si aquesta senyora pogués aconseguir, ja sé com està la feina, ja sé com està tot, perquè jo ho estic vivint, però intento animar-la, perquè dins de tot me n'he pogut sortir. Ara jo he fet de pare, de mare, d'oncle, d'avi, de tio, de tot. Bé, però és un testimoni important el seu, suposo, per les dues senyores que ens escoltaven. I d'esperança. D'esperança, exacte. A més, és qüestió de voluntat i de força, no? Que no es desanimin, que jo de depressions n'he passat, em passo, tinc malalties causades per aquest problema, naturalment, no físiques, sinó nervioses, però he agafat les riendes de tot això i endavant, no? Doncs li agraïm molt que ens hagi trucat, en nom de les dues persones que ens han trucat abans. Molt amables. Bon dia, senyora. Bon dia. Hem estat parlant d'agressions físiques, però crec que podem parlar de formes mentals d'agressions o d'extermini. D'alguna forma, els testimonis que estem rebent ens porten cap aquí, no? Exactament, i tant, i és ben cert, no? Perquè, com podem veure, ja des de la mortificació que es fa a tants nens, la denigració, burlar-se d'ells, humiliar-los, a l'abandó i a la negligència, no? Ara bé, aquestes formes no se les ha comprès, jo penso, encara suficientment, perquè no són tan objectives com, diríem, doncs, o matar un nen, o torturar-lo, o pagar-lo. I aquestes formes, precisament pel que estàvem veient pel cas d'aquestes senyores, responen realment a l'estructura psicopatològica dels pares, que no han pogut arribar a prendre consciència del significat tan brutal que tenen aquestes actituds. Ara, també hi ha l'abandó. També hi ha que, de vegades, els pares són incapaços d'adonar-se'n de la falta de consideració de la necessitat d'amor i d'escalfor humana i de comprensió i de companyia que té la criatura des de que ve al món i que, si no se li dona lloc a les més grans pertorbacions mentals. Fixem-nos que el maltractament dels fills, com a fonament del procés d'educació, té uns antecedents que són molt difícils d'eradicar. Pensem des de l'antiga Sumèria, on ja hi havia les escoles el que en deien l'home del làtig, a tot tipus de tortures que es fan avui dies. I pensem una cosa important. A Anglaterra només fa 8 mesos que el Parlament va derogar la llei que no sols permetia, sinó que jo quasi diria abonava a castigar els nens que anaven a les escoles. No parlem de l'explotació criminal dels nens a casa nostra a l'era industrial. Encara hi ha moltes àvies, i m'ho han explicat a mi, posades a treballar a les fàbriques tèxtils als 8 i als 9 anys. I recordem l'Anglaterra de finals de segle, que nens des de 4 anys, eren 4 anys, he dit, posats a les fàbriques, i des dels 8 baixaven a les mines de carbó, on estaven 16 hores treballant. Molt sovint se'ls hi havia de col·locar cadenes, perquè si no
doncs abandonaven. I la majoria morien abans dels 20 anys. Després també hi havia el que es va detectar a Anglaterra, precisament allò que es deia els neteja xemeneies, el càncer de la canonada de xemeneia, nens que morien de càncer per fer d'escura xemeneies. I vull només dir molt breument la història d'una nena, la Mary Ellen, a l'any 68 als Estats Units. Nena molt maltractada pels seus pares adoptius. Els assistents socials van voler convèncer les autoritats perquè fessin les accions legals. I com que el dret dels pares a castigar els seus fills era molt respectat, no es podia fer res. Però com que era una nena tan torturada, els assistents socials no es van descoratjar i varen recórrer a la Societat per la Prevenció de la Crueltat contra els Animals, que va intervenir de seguida. Així van lograr legalment lliberar a la Mary Ellen dels càstigs dels seus pares perquè la nena, com a ser humà, pertanyia al regne animal i, conseqüentment, estava protegida, perquè allà sí que hi havia una llei que protegia la crueltat contra els animals. Només al 71, als Estats Units, es va fundar la Societat contra la Crueltat amb els Nens i a casa nostra no existeix encara. Continuarem parlant de tot això la setmana que ve, diumenge a la 1 del migdia, amb la psicòloga Emília Ros. Gràcies per haver-nos fet companyia. La setmana que ve, doncs, dissabte i diumenge, el Boulevard us tornarà a acompanyar a la sintonia de Catalunya Ràdio. Els nens maltractats, nou tema de conversa, diumenge que ve a la 1.